L'objectiu principal de l'Escola de Salut de la Gent Gran, del Bon Pastor i del Verdader Vivent, és millorar l'estat de salut percebut de les persones majors de 60 anys. La nostra població, Diana, són els majors de 60 anys d'aquests dos barris, del Bon Pastor i del Verdader Vivent. L'any 2012, l'Agència de Salut Pública de Barcelona va fer un diagnòstic de salut a la comunitat d'aquests dos barris i es va veure que un problema important era l'aïllament i la solitud de la gent gran. Llavors, arrel d'aquest diagnòstic, vam iniciar el 2013 la primera edició de l'Escola de Salut, amb un èxit important perquè hi va haver uns 70 assistents. Fem una avaluació pre- i post-participació, també mesurant aquest estat de salut percebut, i sempre ha sortit que la seva sensació és que ha millorat. També es fa una enquesta de satisfacció que surt de 9.2 més o menys, en una escala de 10. Bueno, la continuïtat és... hi ha un grup motor comunitari en funcionament que està engegat i té moltes ganes de seguir actiu, i aquest 1 de març acabem d'iniciar la quarta edició de l'Escola de Salut del Bon Pastor i del Verdader Vivent, i creiem que continuarem anualment.